Al llarg de l'últim any, la unitat canina de la policia local de Tortosa ha permès aixecar 154 actes per consum de drogues a la via pública o pertinença de drogues i armes. És el resultat de l'acció d'aquesta unitat que just fa un any es va renovar amb la incorporació de dos nous gossos. A més de detectar la presència d'aquests casos, durant aquest temps també la unitat ha estat participant en diversos operatius de seguretat sobre drogues juntament amb altres cossos de seguretat. I el més important, fem un recordatori de substàncies i olors que tenen introduïdes per a dir, si pel camí trobo algo, jo ho sé al 100% que és això. El nostre dia a dia és este, començar, primer que tot el gos, vale? I després, a partir d'allí, ens anem movent. Si el dels gossos, policia, és fer la feina per a que estan ensenyats, no? I si el vincle és fort, és una conjugació de les dues coses, el treball i el vincle psicològic i emocional, que al final se traduïs, nosaltres pensem, i així ho estem constatant, en un millor cervell al ciutadà. La unitat està integrada per dos agents i per dos gossos. Un s'anomena Titan, té 2 anys i és de raça de pastor belga. L'altre és Okiwana, un pastor alemany d'any d'edat que es troba en fase de formació. Tant un com l'altre estan ensinistrats per reconèixer i detectar fins a 14 substàncies estupefaents de dissenys diferents, així com la pólvora o bitllets en grans quantitats, ja siguen llocs oberts com en tancats, en vehicles i persones estàtiques o bé en moviment. A més, també estan ensinistrats en seguretat ciutadana, utilitzant la modalitat d'impacte per tal de dissoldre situacions de conflicte.